dirección del Ministerio del Interior a incluir en el futuro listat de llocs per a la prestació de l'examen tèric del carnet de conducir desplaçats a la ciutat de Vinaròs, com es feien abans de l'any 2013. Instar la direcció a la DGT, direcció dependent del Ministeri de l'Interior, a que una vegada definits els requisits tècnics informàtics i de seguretat que hauran de complir els centres per a la realització dels exàmens tèrics i les característiques que han de tindre les poblacions a les quals es desplacen els examinadors per a la realització de les proves de control d'aptituds i comportament, fer pública aquesta informació perquè així les localitats interessades en la realització dels exàmens de conducció teòrics o pràctics puguen saber quines necessitats han de cobrir per poder optar a la realització d'aquest tipus de proves en el seu municipi. Instar a la DGT, direcció dependent del Ministeri de l'Interior, a que informi a aquest Ajuntament dels passos, documents, acords de plenari, sessions, instal·lacions, etc., que haurà de seguir per sol·licitar la inclusió en el llistat de llocs per a la realització dels exàmens teòrics del carnet de conducció desplaçat. Fer arribar els acords d'aquesta moció aprovada pel plenari a la Direcció General de Tràfic, direcció dependent del Ministeri de l'Interior, al Congrés de los Diputats, al Senat i als diferents grups parlamentaris de les dues cambres. Gràcies. La paraula per explicar la moció, el portaveu de Compromís. Bé, gràcies per la moció. Per a nosaltres són importants, la gent opina que no, que estem aquí per passar el temps, jo crec que estem aquí per a presentar coses que ens interessen al nostre poble i que durant anys no s'han pogut solventar i intentar pues, que a través dels nostres senadors, que sí que fan feina, no com uns altres que estan allí, pagant la cadira, pues, se preocupen per les mocions que presenten, fan un seguiment i ens aporten una moció de, que ja vam presentar, s'ha presentat una molt semblant aquí al plenari, però com tots sabem, el 2013 es van deixar de fer els exàmens de conduir els seminaròs, per la Direcció General de Tràfic, depenent en aquest moment del govern del Partit Popular, va decidir pues, no fer aquí els exàmens per una sèrie de condicions, com era l'assignament dels examinadors, dels examinants, que no tenien no hi havia la informàtica, es tenien que fer els exàmens a mà, i era difícil de controlar, llavors pues, van decidir que s'estava a portar a Castelló després d'un fum d'anys de fer els examinadors. En aquell plenari vam estar tots d'acord en reclamar pues, que tornés a vindre. Muy bien. Allí es va quedar la moció i allí ja està. El nostre senador Jordi Navarret del Senat, el dia que està a la faena, amb nosaltres, ens va fer una altra bateria de preguntes i li van contestar pues, que el que els passaria a la gent. Que en relació a les preguntes formulades informa que, com a part d'un projecte ampli per a millorar la formació dels nous conductors, des de la DGT s'està analitzant la situació actual de la totalitat dels centres d'examen desplaçats existents a fi de poder disposar en tots ells d'aules informatitzades i, en conseqüència, de idèntiques condicions per a la realització de les proves, sigui qual fos el lloc en què es lleven a cabo. Per això s'està treballant en la definició dels requisits tècnics, informàtics i de seguretat que deberán cumplir estos centros para la realización del examen teórico. Asimismo, se está realizando un estudio sobre las características de las poblaciones a las que se desplazan los examinadores para la realización de las pruebas de control de aptitudes y comportamientos, tanto en circuito cerrado como en vías abiertas al tráfico en general, con el objeto de tener un mapa de la situación y tras analizar las necesidades de las distintas zonas y los requisitos que en todo caso deberían cumplir, replantear en un futuro la distribución de los centros en todo el territorio nacional, sin que en la actualidad se haya tomado ninguna decisión al respecto. Solo digo que actualmente están estudiando las características, on aniran y cómo han de ser los centros. Llavors creiem que ara és el moment de dir, escolta, nosaltres ja tenim aquests centres aquí a dos, mos ho van llevar, volem que tornem a estar-s'hi. Per això, jo us proposo, pues, instar la Direcció General de Tràfic, Direcció Dependent del Ministeri de l'Interior, a incloure dins en el futur, llistat de llocs per a la realització dels exàmens teòrics del carnet de conduir desplaçats a la ciutat de Vinaròs, com es feia abans del 2013. Instar a la Direcció de Tràfic, Direcció Dependent del Ministeri de l'Interior, a que una vegada definits els requisits tècnics, informàtics i de seguretat que hauran de complir els centres per a la realització dels exàmens teòrics i les característiques que han de tindre, les poblacions a les quals es passen els examinadors per a l'analització de les proves de control d'aptituds i comportament, fer pública aquesta informació per a que siguin les localitats interessades en la realització dels exàmens de conduir, teòrics o pràctics, puguin saber quines necessitats han de cobrir per poder optar a la realització d'aquest tipus de proves en el seu municipi. Instar la Direcció de Tràfic,
depenent del Ministeri d'Interior, que informin aquest Ajuntament dels passos, documents, acords plenaris, seccions d'instal·lacions, etc., que haurà de seguir per a sol·licitar la inclusió en el llistat de llocs per a realitzar els exàmens teòrics de carnet de conduir desplaçats. I per arribar als acords d'aquesta moció, aprovada pel plenari, si es cal, a la Direcció General de Tràfic, direcció dependent del Ministeri de l'Interior, al Congrés, al Senat, als diferents grups parlamentaris. Sí que és cert que des de l'última moció que vam fer s'ha reduït bastant i prou la llista d'espera, actualment està només en 3 setmanes, però també és cert que s'està rumoritzant per part de les escoles, autoescoles, que hem fet una reunió en castelló, de que estan mirant també de llevar de Vinaròs el que és l'examen pràctic, perquè consideren que Vinaròs és una ciutat que no té semàfor, no té grans avingudes, i això és més fàcil examinar-te aquí que a Barcelona o a València o a Llobregat. Vull dir, si ja ho estan llevat un i ara s'està rumoritzant ja de petents que potser l'altre també anava a caure, el que hem de fer és des del plenari d'unitat intentar per tots els mitjans aconseguir que no només no se'n vagi un, sinó que l'altre torni a vindre a Vinaròs com està. I aprofitant les preguntes del senador, que sabem que ja estan en marxa els requisits, bueno, doncs jo els convido a que s'unisquen a aquesta moció i que per una vegada pues, fessin una cosa conjunt del nostre món. I el que no podem comprendre és el següent. Aquesta moció, és a dir, jo crec que si recuperessin els exàmens a Vinaròs per part de les autoescoles, crec que és una demanda col·lectiva per part de tots els membres del consistori. Ja crec que va passar una moció en el 2013, si no m'equivoco, com tu has dit, i ara, en el mes de març, n'hi va passar una altra, la va portar el Partit Socialista. I va ser votada per tots els partits que estem aquí per unanimitat. Llavors, jo penso que és una moció oportunista, perquè si aquesta moció va ser presentada en el mes de març i aquesta moció va ser aprovada per tots per unanimitat, la pregunta meva quina és? Aquesta moció i aquestes peticions a quin lloc estan? S'ha quedat a un calaix? No s'han enviat la resolució a cap lloc? Perquè vull recordar una cosa, tu m'hi dius que hi ha persones aquí que estan calentant la cadira. Jo et diré que possiblement jo no sigui una, potser seràs tu que estàs calentant la cadira. Perquè aquí molta... perquè aquí molta... A veure, l'únic que t'ha replicat he sigut jo i entonces me parles del senador que fa la seva feina, que la té que fer, com jo la tinc que fer com a regidora, no te s'oblide, però la diferència que hi ha és que un senador, tots estàveu, tots els partits polítics estàveu d'acord que el senat tenia que desaparèixer, però és molt bonic quan s'entra a governar i que bé, que va bé, que el senat i que se mantingui, per convocar aquí a tots aquells que han donat el callo pel partit, els anys que han estat. Va, amb un regidor, però almenys el que hem de fer, estem parlant de política municipal, hem de compaginar molt la feina que teníem en les actuacions, per la qual cosa jo crec que no, des de tots els que estem aquí, ni un dubte que ningú estigui calentant la cadira, perquè penso que totes les persones, crec, penso i decidio i crec que totes les persones que quan venen al plenari ja se tenen que preparar i se tenen que mirar tots els punts que van al plenari. Això és el que penso que fem tots just aquí, per la qual cosa, a partir d'aquí, ja vull retirar aquestes paraules perquè m'he sentit ofesa i crec que altres companys de la corporació, inclús del teu equip de govern, tenen que estar ofesos. Perquè quan dius això és que t'he referit a moltíssima gent. Aquí tens la sensació que aquí només treballes tu. I et dic una cosa, si jo te retiro el paper d'ara mateix, jo et pregunto el que has dit, no saps explicar per el que posa la moció. Aquesta és la primera. Quan jo te la puc redactar, ho et pas per pas. Així és que mirem un poc el que diuen les paraules. Entonces, i te vaig a recordar, perquè aquí parlem i no ho recordem. Vam dir, vam dir en aquest punt, que tots vam parlar, vam aprovar per unanimitat. I recorda, te vaig a recordar el que tu vas dir, les paraules teues, que el Vinaròs, que era, tots els partits vam comentar, que era un agravi comparatiu en la resta de paràmetres i per la comarca, que som ciutadans de segona en moltes coses, en les rodalies, en moltíssims serveis i moltes mancances, i tu vas recordar que ja teníem un edifici, que aquest edifici se podria oferir, que era el Vinalac, i són paraules teues, no les tenen del context, que se podria oferir que reunís Vinalac tota una sèrie de condicions per poder recuperar aquests exàmens teòrics i pràctics. La pregunta meva és la següent, què s'ha fet del mes de març? Quina actuació ha fet compromís? Perquè el senador li pot fer moltes d'actuacions i preguntar què és la seva feina, que per això ho cobra. Però jo pregunto, vostè com a representant, i que agafa les paraules del seu senador, aquestes paraules que vostè ha dit, que teníem un centre que se podia adequar i se podia entregar per al final per poder fer els exàmens pràctics, vostè ha fet alguna gestió en la Direcció General de Tràfic o s'han posat en contacte des de Vinaròs per oferir aquest centre per poder recuperar aquesta infraestructura o aquests exàmens a Vinaròs?